bueno, una sessió més de Cinefòrum Canalla amb, sobre aquest director francès que tant m'agrada a mi, que es diu Robert Bresson. I bueno, les persones que avui venen doncs no han vingut cap altre dia, amb la qual aquesta continuïtat que a mi m'agradaria que hi hagués a tot el que les convén, no és possible de moment. Bueno, farem una presentació curta, només dir que vam començar aquest cicle de Robert Bresson amb una sessió fa 3 mesos i amb un documental sobre ell que van fer uns nois holandesos que es titulava El Camino a Bresson. Aquest títol és molt maco, crec que és molt encertat, perquè evidentment tota la filmografia de Robert Bresson, que va viure durant tot el segle XX, va néixer el 1901 i va morir el 1999, pues és també com un viatge, com un recorregut partint d'un moment determinat i anant a buscar algú misteriós, invisible, màgic, podríem dir. Aquest camí és un camí que fa el Bresson. En les seves pel·lícules s'encarna, però també ens, i això és per mi l'original, també ens invita, en els que veiem aquestes pel·lícules, a que el fem, que nosaltres també el fem, aquest camí. I dic això perquè si algú potser diferencia una mica el cine del Robert Bresson a molts altres directors, fins i tot directors bons, molt bons, és que el Robert Bresson, que és un gran respectuós de la condició humana, no t'ho dona tot, no t'ofereix unes històries i te les dona mastegades de manera que tu no tinguis res a dir ni res a pensar, sinó tot al revés. Si algú el caracteritza amb ell, ja dic diferentment amb altres directors i altres cinematografies, és que el Bresson fa unes pel·lícules en el qual demana la participació d'aquelles persones que les vegin. Si no hi ha aquesta participació per part de l'espectador, que a ell no li agrada que sigui espectador en el sentit que no veu un espectacle, malament rai, no hi ha comunicació. En canvi, si aquest espectador, veient aquestes pel·lícules especialment estranyes, pues, es queda amb una espècie com de buit interior i per tant s'exigeix a si mateix una reflexió emotiva, llavors hi ha comunicació i llavors aquestes pel·lícules, per aquesta persona que les veu, tenen molta importància i fins i tot les poden canviar en aquestes persones. Potser va ser el meu cas, jo vaig conèixer les pel·lícules del Bresson fa 40 anys i a partir d'un llibre que vaig llegir sobre ell, no les seves pel·lícules, sinó un llibre primer i després les pel·lícules, doncs tota la meva vida va canviar perquè va ser com un abans i un després de conèixer la seva filmografia. Per tant, el camí, el camino hacia Bresson. Una mica parafrasejant una mica la frase del poeta espanyol: caminante no hay camino, se ha de camino andar. Doncs una mica això, o sigui, ell marca una direcció, fa unes imatges i fa uns sons i vol que el que mira aquestes pel·lícules no sigui una màquina purament receptiva, sinó que sigui un ser intel·ligent, un ser viu, que allò el faci pensar. Bé,
La segona sessió va ser no de pel·lícules del Bressol, sinó va ser una sessió especial en la qual vam passar un documental sobre els anys 20, dels 20 al 30, a París. Perquè aquells anys, 1920-1930, a París va ser una època impressionantment a nivell cultural, artístic, va ser molt important. Tant així que van parlar dels anys bojos, de les folies Berger, los locos años 20, que deia. I que el Bresson en aquella època tenia 20 anys i va començar a viure aquesta florescència. Havia passat la Primera Guerra Mundial, després vindria la Segona Guerra Mundial, però aquella època, aquells 10 anys o 10-12 anys, van ser impressionants. Allà es van concentrar els millors artistes del món, el Picasso, el Dalí, una sèrie de literats, poetes, artistes, de tota mena. I París es va convertir en la capital del món, per lo menos des del punt de vista cultural. Això, al cap de 4 anys, l'any 1934, el Bresson començaria a fer les seves primeres pel·lícules, un curtmetratge que passarem el mes que ve. Bé, vam veure aquell documental i crec que va servir molt per entendre una mica el que seria el Bresson de posteriorment. L'última sessió, l'anterior a aquesta, tampoc vam passar cap documental sobre el Bresson ni cap documental sobre París, sinó vam passar dos documentals meus perquè volia preparar la sessió d'avui i les que vindran després. I en aquesta sessió vam voler parlar de la importància que té en el Bresson el muntatge. El muntatge de les pel·lícules. I en vez de posar pel·lícules d'ell, de moment, per entendre això, vaig passar dos documentals meus, un molt elaborat a nivell de muntatge, que es titulava Praga Kafka, que el vaig fer l'any 1993, i un altre que el vaig fer fa 2 o 3 mesos, en el qual el muntatge també té una importància capital, però que està fet d'una manera aleatòria, d'una manera absolutament mecànica, o sigui, una mica funcionant com els poetes funcionen amb el que se'n diu l'escriptura automàtica, o els pintors quan fan l'action painting, que és pintar sense una consciència molt clarivident del que estan fent, sinó deixant-se portar una mica per la força interior de la seva inspiració. Aquesta sessió del mes passat vam tenir un incident, es va apagar la llum, no sé si avui s'apagarà, i no vam poder acabar de dialogar sobre això. Quan faltava, vam passar el primer documental, el segon documental, però quan faltaven 10 minuts per acabar, es va apagar tot i no vam continuar. Bé, i avui estem aquí. Avui hem decidit, i jo vaig pensar-ho molt, no sabia si era interessant fer-ho o no fer-ho, amb l'Oriol, si començar ja les pel·lícules del Bresson, quan comencem seran 14 sessions, 14, una primera sessió d'un mig metratge i després 13 llargs metratges, 13, que són tota la seva obra. O començar o encara fer una altra petita introducció a fi efecte d'entrar en tota la temàtica del Bresson, però amb més coneixement una mica de com funciona aquest director, desgraciadament molt poc coneguda, que conegut. Jo vaig decidir fer-ho. I es tractarà avui, ara veurem, 45 minuts, més o menys, o 50, de seqüències de les pel·lícules del Bresson, de quasi totes les pel·lícules del Bresson, seqüències de 2-3 minuts. Una seqüència, o en algun cas, 2 seqüències de la mateixa pel·lícula. Això, direu, home, però per què passar seqüències, i ja veurem després les pel·lícules,
ja sembla que ens expliquis l'argument, sembla que no té gràcia. Bueno, vaig estar pensant molt si convenia o convenia. Però com aquest cinefòrum canalla, ens hem posat com a condició ser molt rigorosos en l'anàlisi del que és el director, nosaltres no venim aquí a veure pel·lícules per passar-ho bé, encara també podem passar-nos-ho molt bé, no venim aquí, sinó que venim a desentranyar aquest estil cinematogràfic del Bresson per trobar-li tota la profunditat que pugui arribar a tenir. Una de les coses ja característiques del Bresson, ja n'hem parlat altres vegades, és precisament que no és important el tema de la pel·lícula, ni el final de la pel·lícula com acaba, ni el suspense que pugui tenir de si n'hi ha per aquí o n'hi ha per allà. Ell mateix, quan ha fet les seves pel·lícules, amb el títol o amb altres situacions, ja ha explicat d'alguna manera el final. Allò de dir, oh, no m'expliques el final perquè si no, no té gràcia. No, tota la gràcia del Bresson no està en saber si acabarà bé o acabarà malament, sinó amb la forma que ell construeix aquesta pel·lícula. Per tant, vam decidir que faríem aquestes seqüències i, bueno, si algú diu, bueno, doncs ara ja, vistes aquestes seqüències, ja no cal que vegi les pel·lícules, bueno, allà tu. Jo crec que no, jo crec que veient aquestes seqüències, més aviat és al revés. Dic, home, no he vist la pel·lícula sencera, però em venen ganes de veure-la, perquè si tot el cine del Bresson, més o menys, està amb aquesta manera de fer-la, doncs a mi m'agrada. I encara que la seqüència, evidentment, no em dirà tot el que és el Bresson, però sí que em pot orientar per arribar a l'entranya més forta de lo que és el Bresson. Hem dit abans que el Bresson, una de les coses, o la cosa més important del Bresson és entendre, i ho dic perquè ho repeteixo, perquè això jo ho he explicat altres vegades, però clar, com que les persones que seu aquí, pues la primera vegada, quasi tots, pues, que és el muntatge. O sigui, les pel·lícules del Bresson, evidentment, són imatges i són sons, però pel Bresson no és la cinematografia, el que ell diu cinematografia, no és les imatges i els sons, sinó la combinació, o sigui, l'ordre, com estructura aquestes imatges. Perquè aquesta estructura pugui ser possible, ell parteix d'uns pressupostos molt importants, i un d'ells és que les imatges no tenen que ser especialment dramàtiques, ni especialment brillants, ni especialment significatives, sinó que totes les imatges tenen que ser neutres, tenen que ser com valor 0 o valor 1, si voleu, però que el valor determinant ve donat per la manera de combinar-les, no per les imatges en si, sinó per l'ordre, per la disposició d'imatges i de sons. Això és l'ABC, és el bàsic sobre el qual es munta tota la concepció cinematogràfica del Bresson. Llavors, no vull allargar-me més, perquè si no, no faríem res més que parlar. Aquestes seqüències, veureu que totes les pel·lícules del Bresson tenen una gran unitat, o sigui, una gran unitat. Des de la primera fins a l'última, el relat cinematogràfic es va fent d'una manera que tot està com molt ben trabat. I sempre, o quasi sempre, hi ha un moment en la pel·lícula del Bresson en el qual, d'alguna manera, aquella seqüència, que és la que veurem, pivota tot el demés. De tal manera que si veiéssim a Vista de Pájaro, diguéssim, una pel·lícula del Bresson, veuríem com aquesta seqüència és com una mena de cercle en el qual va entorn totes les altres imatges, pues, es poden ordenar.
i per tant allà està d'alguna manera l'essència, no, no és que hi sigui l'essència total, però sí que d'alguna manera és la seqüència més significativa, diríem, d'una manera de fer, d'una manera de construir aquest relat cinematogràfic. Passarem això, quasi totes, o sigui, veureu que hi ha els títols de les pel·lícules i el títol, i llavors hi ha una seqüència. A vegades hi ha el títol i no hi ha cap seqüència, per això passarà un títol i després, si no hi ha cap seqüència d'aquestes que hem triat, passarem a l'altre títol i l'altre títol sí que veurem la seqüència. Després, al final, si de cas pararem, comentarem una mica això, si teniu ganes, i després passaríem dos seqüències més que són com una mica el resum del resum, encara més. O sigui, si aquestes 7 o 8 o 9 seqüències d'alguna manera construeixen les seqüències pivot o les seqüències mare, encara per mi hi han dues seqüències en tota la filmografia del Bresson especialment importants. Una, la més important de totes les seqüències del Bresson, de totes les 13 pel·lícules. I l'altra és molt breu i és un resum també de el que se'n diu en cinematografia l'elipsis. Perquè el Bresson sempre és més important el que no es diu que el que es diu. I això és important entendre-ho. L'elipsis, o sigui, veus una cosa però no és allò el que el Bresson vol que tu consideris, sinó per què això hi és, què hi ha darrere d'això o què vindrà després d'això. Per tant, en aquest sentit, l'elipsis juga un paper molt important. Llavors, amb una de les seqüències de les que veurem ara, amb una de les seqüències que veurem ara, això ho dic ara ja perquè ho recordeu, si podeu, si podeu, és una seqüència de la pel·lícula Mouchette, en la qual la nena, la protagonista d'aquesta pel·lícula, la Mouchette, va a una fira d'autojocs i allà pues ella pot jugar amb el cotxe perquè una senyora li posa una moneda perquè pugui jugar als jocs. Per mi aquesta seqüència és molt important. És important el que veiem, com ella condueix el cotxe d'autojocs amb un altre noi que la persegueix, però també és important com comença aquesta seqüència. O sigui, per què aquesta nena pot jugar amb el cotxe? Perquè una senyora que va amb una criatura li posa una moneda, una fitxa a les mans. Recordeu aquesta seqüència i després la comentarem, perquè les que veurem després, al final, si és que tenim temps i ganes, les dues últimes tenen una connexió molt important amb aquesta seqüència, per mi. Per mi. En el sentit de que tota la concepció cinematogràfica del Bresson, que és relacions d'imatges, per tant, no imatges sueltes, sinó corrents que van per sota, tot va perquè hi ha corrents que corren per sota. En aquesta seqüència de la nena està molt ben vist això, i després aquelles dues seqüències que veurem al final, tant la primera, que és la més important seqüència de totes les pel·lícules del Bresson, que és un animal que es posa en contacte amb altres animals. És una pel·lícula d'un burro, no de persones, sí, bueno, també surten persones, però és el protagonista, en aquest cas és un burro. Llavors, aquesta seqüència de la Mouchette, d'alguna manera, ens porta a que hi ha una comunicació amb els éssers humans a través de les mirades.
Llavors, la seqüència més important és aquesta del burro que s'enfrenta amb els altres animals. I l'última, molt curta, d'un minut i mig, això ja és el no malàs, perquè és la seqüència en la qual l'elipsi juga tot. I si l'elipsi juga tot, i l'elipsi és que lo important és el que no es veu, resulta que és d'una senzillesa, d'una simplicitat tan enorme que ningú se n'entera de res. Però allà està per mi tota la filosofia. Per tant, dit això, anem a veure aquestes seqüències, estem atents, veiem-les amb tranquil·litat, tenim-ho en compte i acabo. En Bresson, encara que no m'ho sembli, al principi sobretot, però sí, més endavant, el més important, és més important el so que la imatge. I això ja ho dic d'entrada perquè la gent no s'estrany. O sigui, és més important. I al final de la seva vida, les últimes pel·lícules que va fer, pues, ell deia, sobretot a partir de L'Angelot i l'Ac, Diable probablement, L'Argent, Quatre noches d'un senyador, etc., ja deia que la imatge, pues, sí, evidentment tenia importància, però amb aquest procés, amb aquest camí cap a lo invisible, cap a lo que no es veu, aquella famosa frase d'aquell cuento del Pequeño Príncipe, lo más importante es invisible para los ojos, pues, a partir d'aquesta concepció de que lo més important és el que no es veu, lo invisible, el qual no vol dir que no existeixi, sinó tot al revés, a partir d'aquí tenim que, per al Bresson, el que ve per l'oïdo, el que ens arriba per l'oïdo, és més important perquè deixa oberta la porta a la imaginació del que ho mira o del que ho escolta. I per tant, la imatge et focalitza massa en una determinada cosa i no et deixa imaginar aquest món invisible. En canvi, per la banda acústica sí que et pot entrar, et pot portar a un món en el qual, si no penses, si no l'espectador no es fa la seva pel·lícula, no se n'entera de res. Vale? Comencem i després en parlem una mica. Vinga. De totes les pel·lícules de Bresson, jo no sé, com que jo aquestes pel·lícules, evidentment, les he vistes totes un promig de 15 o 20 vegades, pues, a mi aquestes imatges evidentment en diuen molt, i esclar, per a vosaltres, si no heu vist cap pel·lícula de Bresson o el que sigui, pues, és que no ho sé, no? En fi, vam dir l'altre dia també, però jo parlo, però interrompiu-me, si voleu dir alguna cosa, perquè així vaig parlant i si teniu ganes de dir alguna cosa, doncs... L'altre dia vaig dir, aquests dies passats, que en aquest cinefòrum que fem tota l'obra del Bresson, hi ha dues maneres, diríem, d'entrar en els col·loquis i les presentacions d'aquestes pel·lícules i d'aquest director. I aquestes dues maneres, aquests dos camins, serien el que s'ha distingit a vegades, a mi no m'agrada que es faci aquesta distinció, que és entre la forma i el fons, o sigui, la temàtica, els arguments, la història, i en la forma, doncs, com estan fetes. Llavors, com que si hi ha algun director, per mi, en què el fons i la forma és el mateix,
sempre m'ha agradat i m'agradaria que tant avui com els dies que fem les altres pel·lícules parlem més de la forma, i per això hem fet aquestes seqüències, perquè en una obra d'art, també ho dèiem l'altre dia, lo important no és el què, encara que també és important, sinó el com. Allò que es diu, no? Quan anem a una sala de pintures, a un museu, els que anem a veure quadros no anem a veure pomes, no anem a veure bodegons, anem a veure un quadro de Picasso, o un Picasso, o un Renoir, un Matís. Vull dir que és el com, prescindint del tema del què. Evidentment hi ha un què, però l'obra d'art, si és vàlida, és perquè aquest què està fet i està vist a partir d'una persona que ho ha fet, i per tant el que ens interessa és la visió d'aquesta persona. En una pel·lícula el mateix. Llavors, aquí evidentment hi ha molts arguments, hi ha molts temes, persones, els títols d'aquestes pel·lícules ja diuen molt sobre el que és la cinematografia del Bresson: Moixet, una nena, La femme douce, una noia jove, Oasar Baltasar, la història d'un burro i la gent del poble, un diari d'un cura de poble rural, un capellà, Los Ángeles del Pecado, unes monges, un convent, quasi sempre és un personatge, a vegades diversos, però sobretot a l'entorn d'un personatge, i és la indagació, d'alguna manera, l'aproximació a aquest personatge, la fotografia, podríem dir així, d'aquest personatge, no? Jo deia abans, quan feia la presentació, que faríem aquestes seqüències, però que en tenim dos, que ara, si de cas, les passarem, que complementen i van més enllà encara del que hem vist. Aquestes dues seqüències que veurem, com us deia abans, una és una mica llarga, bueno, una mica llarga, és un minut i mig, és molt curta, i la segona és dura, bueno, també un minut, molt, molt curtes, no? Però les dues plantegen d'una manera ja, quasi diria, desesperada, tota l'obsessió del Bresson, que és l'obsessió de la mirada. Si us hi fixeu, la forma del que estem veient conté un fons, i aquest fons sempre és una dialèctica, una mena de confrontació d'extrems. Confrontació de sons amb sons, d'imatges amb imatges, i al final, confrontació de mirades. Si us hi fixeu, els personatges, en les seqüències que hem vist, es miren, però igual no es veuen, s'intenten comunicar i no es comuniquen, i tal vegada això és tot el secret de les pel·lícules i del món del Bresson, el tema de la comunicació. Ens comuniquem, no ens comuniquem, ja veieu que estic parlant de fons que a la vegada es forma. Per tant, podem anar jugant una mica amb aquests dos temps, que és el que farem a lo llarg de totes les pel·lícules que veurem a partir de la setmana del mes que ve. I deia abans el tema de l'elipsis. L'elipsis és el que no es veu, però hi és.
i el director planteja les coses de tal manera que tu tinguis que veure el que no hi ha a la pantalla. Us posaré només un exemple, Però això és, el Bresson és constant, eh? És quasi el de sempre. I és quan al final, l'última seqüència, aquest noi acaba de matar a tota aquesta família, se'n va al bar, és una tonteria, eh? però poso com a exemple, perquè a partir d'aquí recordeu els altres, i se senta, us en recordeu, no? Se senta, hi ha un moment que, i entra el barman i es posa davant d'ell, d'esquena, de tal manera que no veiem, i l'altre li pregunta, li demana algo, un conyac, suposo, no? I surt. Això, que és tan senzill, és que això és, el Bresson és l'ABC. És a dir, un altre director els posaria els dos, què vol, no què, no vol, vull una cervesa, no. El Bresson elimina, hi ha una elipsis aquí. Però aquesta és una elipsis, però com aquestes, ara podríem tornar a veure això i veuríem que estan abarrotats d'això. Bueno, aquesta concentració per mi és molt important, o sigui, perquè és el llenguatge cinematogràfic per mi més important que s'ha fet, jo, per mi és el més important. Ho dic això perquè d'aquestes dues seqüències que veurem ara, que són per mi cada una d'elles les més importants amb tota la filmografia del Bresson, el primer de tot que s'ha d'entendre, és que si no no s'entén res, és que, clar, quan una persona valora alguna cosa d'una altra persona o d'un altre poeta, ens pensem que bueno, sí, el Wagner, no? O la música del Wagner, la literatura del Cervantes, doncs. En el cas del Bresson, o sigui, el que predomina és aquella frase que s'atribuïa a l'arquitecte aquell alemany o holandès, Van der Rohe, que em sembla, que és menos es más. O sigui, quan menys hi ha, més hi ha. Això és una contradicció, no? És una paradoxa. Però és que és així. I això per què? Perquè el Bresson vol que sigui l'espectador, que no és una cosa, que no és un irracional, sinó que és un racional, pues faci la seva pel·lícula. Jo he pensat sempre que tot el misteri o tota la gràcia de les pel·lícules del Bresson està una mica amb el que en filosofia feia el Sèneca amb els seus deixebles. Ensenyava no donant, no dient, sinó preguntant. I aquesta pregunta, les pel·lícules del Bresson, totes sempre és una constant pregunta. No sé si us heu fixat allò, Le Diable probablement, allà en el que a més està fet d'una manera, és igual. Però Le Diable probablement, qui dirigeix el món, sempre està fent preguntes. Preguntes que no contesta, a més. Allà tu. Llavors, aquest està, són imatges el·líptiques, no hi ha res, o hi ha molt poc, però aquest molt poc dirigeix cap a algú que tu has de buscar. Clar, si això l'espectador no ho valora o no es distreu, bueno, ja que m'ha explicat, repeticions, per què tantes repeticions? Per què tants cavalls amunt i avall? Però si ja ho ha dit, ah, noi, les repeticions, les cadències, això ho fa perquè l'espectador, o sigui, no és com aquestes pel·lícules de Sitges, no? De terror, que no, ell para, o sigui, es para, no? Es para. No sé si us heu fixat, és... Abans de que hi hagi algú en acció, para el personal, para. Després es mou.
però sempre es para. I per què es para? O surt de camp i queda el quadre sense ningú. Una altra talleria, clac, fora ja. Hòstia, el ritme, no, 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 no. Tu et quedes allà. O és que ja no sé què pensar. O, si no saps què pensar, però pensa, és que no està fet perquè sí, vull dir, el muntatge està fet, però allò m'ha dit. Bé, no sé si voleu preguntar alguna cosa, perquè és que jo vaig parlant. No sé si us suggereix alguna cosa, a mi m'agradaria que diguéssiu alguna cosa, no? Perquè és que jo ja no sé si és interessant o no és interessant. Aquestes dues seqüències que veurem, per mi, la primera, que us he dit abans, ja el Bresson ja no parla de persones. Ja no parla de persones. Ja parla d'animals. O sigui, el protagonista és un animal, és un burro, a més a més. Això també és molt important. O sigui, si hem d'entrar en el món del Bresson i en les pel·lícules del Bresson, jo sempre he dit, jo que sóc un defensor, per això estem aquí. I fem aquest cinefon, i ara això ho repeteixo, com que quasi tots som nous. Si hem decidit fer aquest cinefon canalla, és perquè s'ha fet una injustícia en el món del cine, en la història del cine del segle XX, i s'ha posat com a grans directors, uns directors que són importants, però en detriment d'altres. Un d'ells és el Bresson. I llavors, el millor director del món és el Sir Wells i la ciutat de l'hoquei, no sé què. I el Bresson, sí, evidentment, en la història del cine, pues, ocupa un lloc, però comparat amb el Sir Wells no hi ha qui el conegui. No hi ha qui el conegui. Llavors, com que s'ha comès aquesta injustícia, jo vull reparar una mica aquesta injustícia i insistir. Clar, per què el Bresson fa una pel·lícula sobre un burro? O sobre una nena que es diu Moixet, que és una desgraciada que viu en un poble, és aquesta nena que juga amb l'autoxoc i tal i qual. I dedica, es passa tota la pel·lícula ensenyant la vida d'aquesta noia desgraciadíssima. I en canvi l'Orson Welles fa una pel·lícula sobre la Ciudadano Kane, que és un personatge de gran... Clar que és bona, sí, però vull dir, això sol ja demostra que el Bresson té una postura moral davant del món i de la història, per mi, fascinant. Doncs bé, en la pel·lícula, en la seqüència que veurem, no? Ara per acabar, que per mi és la més important de totes les 13 pel·lícules del Bresson, en té 13, no? Té com 13 pel·lícules que són unes 20 i pico hores, 25 o 30 hores fetes, aquestes 25 o 30 hores fetes en 40 anys, cuidant. O sigui, 13 pel·lícules a lo llarg de 40 anys. Doncs aquesta seqüència és una seqüència que no té res. Direu, home, si qualsevol director ho podria fer, perquè, total, una pel·lícula... És un animal, el burro, en un moment donat de la pel·lícula, pues, el porten en una mena de circ, i perquè no sap per on es perd. I llavors aquest animal, veureu que el porten i es va parant davant d'altres animals, d'un osso, d'un elefant, d'un tigre, d'un mico, i d'aquesta manera que us he dit abans, amb paros que són quasi ontològics, mira, i l'altre, camina una mica, i és, quasi és artificial, quasi, mira, baixa el cap, i això quatre vegades, amb quatre animals diferents. I al final, aquells dos personatges que cuiden l'animalet, ah, és intel·ligent aquest senyor.
és molt intel·ligent. Per mi aquesta seqüència de les mirades és el més important de tota la filmografia de Bresson, per el que us he dit abans, perquè hi ha una dialèctica de la mirada i de la comunicació. O sigui, el Bresson diu, ens comuniquem, no ens comuniquem? I davant d'aquesta pregunta, que és per mi la gran pregunta, ell munta les pel·lícules a base de relacions. O sigui, ens relacionem o no ens relacionem? Doncs pues mira, l'art és relació de coses, de persones i de coses. Però bé, aquest ara és el tema que ja ens hi ficarem els propers dies. Bé, si no hi ha res a dir, pues, potser que passem a veure aquestes dues seqüències. La primera és aquesta, que és d'una simplicitat increïble, perquè, repeteixo, si és, perquè jo li dono importància, ens creiem que unem una cosa d'aquelles que ens despamparantes, no, és el més simple que hi ha, però és que precisament d'aquesta simplicitat és el valor que té. I l'última, encara és més simple, en el sentit de l'elipsis. L'elipsis és allò que no hi és, però hi és. Llavors, el Bresson fa com una mena de miracle, diguem-ho així, cinematogràfic, eh? Perquè, clar, per el Bresson, el cine, que és aquesta màgia de les imatges i dels sons, poden crear comunicació. I llavors, amb aquest afany de dir i no dir, de suggerir, d'apuntar amb un dit, amb un altre punt, i per tant la imatge té un valor però relatiu, no t'hi quedis, no és fotopostalisme, no és allò, oh, quina fotografia, oh, aquesta pel·lícula, és que té una fotografia que t'hi cagues, no. El Bresson davant d'aquestes fotografies talla, si no és important, si no és essencial, allò no es posa. Llavors, aquesta última seqüència, que per mi resumeix, a part que està al final, quasi està al final d'aquesta seqüència que hem vist del noi que mata la família. Passa abans, eh? Passa una mica abans d'aquesta seqüència que hem vist de la hatxa, no? De la destral. Llavors, hi ha una seqüència, que jo no us l'explico, però no sé si us entenareu, perquè estan penjant la roba i ell agafa unes avellanes i li ofereix les avellanes a la senyora, que després se la carrega, eh? Però bueno, i ja veureu, no us l'explico més. Després la comentem una mica, passem-la ja? Us sembla bé o voleu, o hi ha alguna cosa a dir? No hi ha res a dir? L'Anna s'ha dormit, pobra, que està cansada. Digue-li, Anna, vamos a pasar la última seqüència. ¿Te parece bien? ¿No? Venga, vamos a verla y ya está, porque per avui ya tenim prou. Està rentant la roba, hi ha un moment d'un silenci, d'una parada, que per mi és, ara direu, home, però gires una mica, vostè que espera un miracle i no contesta de seguida, no sé si us he ficat, no contesta de seguida, és que això és importantíssim, és que... Jo no espero res. Aquest silenci, aquests 3 o 4 segons que no contesta, per mi és... Bueno, però no és aquí l'elipsi, eh? L'elipsi, una vegada tenen aquesta conversa, que és molt senzilla, no? Tal, vostè... Comencen a...
trencar tres anous, tres avellanes, i llavors es veu la mà que les porta aquí, no? La càmera passa per aquí, passa per un negre, que és la jaqueta, i es continua veient la mà, i què? Què passa? Doncs passa que les avellanes, que estan tretes de l'arbre, quan ja les hi presenta, ja estan pelades. Vale? Per mi és l'elipsis més important de totes les pel·lícules de Bessó. És el miracle cinematogràfic. Bé, això és així, o sigui, el Bessó no és això, és fora, fora. O sigui, és dos imatges, però que al mig hi ha molta cosa, això es buida, i es queden les dues imatges que amb la vida real tenen tota una sèrie de coses, i uip, i de sobte es queden aquestes dues imatges confrontades, les avellanes que no estan pelades i les avellanes que estan pelades, i el negre pel mig. I per tant el negre és, i allà ja està tot, cadascú que posa el que vulgui. Bueno, i en quant a l'anterior, la del burro, bueno, no ho sé, però aquest parar-se, mirar els sorolls de cada animal, molt important, i el burro és el protagonista, es comuniquen, no es comuniquen, el Bessón, Mutislà, cadascú que se sabe su pròpia història o la història dels altres. Clar, evidentment, la seqüència aquesta és la seqüència. Hem de veure tota la pel·lícula, ja la veurem. Però vull dir, per mi, aquesta seqüència del burro amb els altres animals, per mi constitueix la quinta essència de tot el cine del Bessón. I per tant, és la màxima simplicitat, la màxima, amb la màxima poesia, per mi hi ha una poesia increïble, i una... i un... bueno, no sé més. Hi ha alguna cosa que vulgueu dir, si no deixem-ho córrer, i el mes que ve comencem... bueno, el mes que ve començarem amb un curtmetratge que també, bueno, això és un... aquest curtmetratge, després, és una cosa com especial dintre de l'Obrassó, perquè el Obrassó va començar amb aquest tipus de pel·lícula. Ell diu que aquesta pel·lícula no, és una pel·lícula quasi d'aprenent, no?, per aprendre, i que va tenir ocasió de fer-ho. Evidentment, després canvia totalment, ja no fa servir aquest estil, diguéssim, burlesc, no?, perquè és quasi com una pel·lícula del Sherlock, quasi, no? Però bueno, però jo crec que serà interessant veure-la i també parlar-ne i tal i qual, però també serà interessant perquè això ens portarà entendre que el Bessón, en un moment determinat, que va ficar-se en el món del cine, ell era pintor, havia, després va ser fotògraf, etcètera, etcètera, i llavors al final va decidir fer cine, i va entrar en la indústria cinematogràfica, i a poc es va anar separant de lo que és el cine, el que ell diferencia entre el cinema i el cinematògraf. Llavors, per al Bessón, tota la història del cine, o la majoria de la història del cine, se n'ha anat per la línia d'un cine teatral, dramatitzat, extrovertit, barroc, hiperbòlic, etcètera, etcètera, i en canvi ell considera que el cine té que ser cinematografia i la cinematografia té que anar per aquí, o sigui, amb aquest tipus de llenguatge absolutament depurat, simple, senzill, però que implica molt en l'espectador a que l'espectador posi tot allò que ell es sostrau. Ell sostrau perquè té un respecte molt gran a l'espectador. Ell considera que el cine no pot ser un espectacle, perquè l'espectacle, pues, distreu i et porta a una situació, si voleu, molt alienant, inclús. Però, això,
ja en parlarem més adequadament, i per això l'obrador per mi és molt important, perquè d'alguna manera és l'antídot a tot aquest cine que es basa en el teatre i en la representació. Per l'obrador, el cine no pot ser representació, té que ser escriptura, té que ser un llenguatge que l'espectador, en ve de mirar-lo i tragar-se-lo així d'una manera espectacular, el té que llegir, el té que indagar a través del pensament. O sigui, si no hi ha això, si no hi ha aquesta actitud activa per part del que veu la pel·lícula, no es produeix una verdadera commoció interior a l'espectador. Ell fa aquestes pel·lícules, suggereix, apunta, indica, marca com un dit que senyala, i que, per això, si us heu fixat, i acabo amb això, crec que val la pena acabar amb això, fixeu-vos la banda sonora, lo important que és. No sé si us heu fixat sempre, la banda sonora, no, és la música, però quan hi ha música, a part de la música, sempre hi ha sorolls que neutralitzen aquella cadència musical o aquella espècie de ritme musical per introduir elements que no són música, però que sí que en el muntatge constitueixen una harmonia global de el que és la imatge i el so. Llavors, tant, sobretot en el duel de l'edat mitjana, en l'Angelo di Lac, quan els cavalls corren, les llances, tot això, no és una banda musical. Només hi ha, evidentment, hi ha els trompetes que toquen, però aquesta música sempre està neutralitzada per els sorolls, i que els sorolls constitueixen una altra música, una música d'efectes acústics que són com un llenguatge. Són com els animals, quan no parlen, es miren, i cada un fa el seu grinyol, fa el seu crit. I quan les persones parlen, a part del que diguen, que pot tenir més o menys significat, perquè sí que ho té quan parlen allà a l'autobús, però a part del significat que pugui tenir aquelles frases, hi ha una acústica, hi ha un timbre de veu, hi ha, que el Bresson el cuida enormement, perquè mereix perfectament que aquest tindrà aquesta acústica greu, l'altre el tindrà agut, l'altre el tindrà, etc., perquè la banda sonora d'alguna manera porti el ritme de la banda d'imatge. Això també és molt important tenir-ho en compte, gaudir-ho i anar-ho, pues, assimilant. Si jo crec que si s'assimila aquesta forma, s'assimila el fons, els continguts que hi ha, continguts de comunicació, continguts d'un procés que va de lo material a lo espiritual, que va de lo concret o abstracte, que va de lo més, més concret, el més absolutament, una dimensió total, o sigui, universal. O sigui, unes històries molt concretes, però que el pickpocket, per exemple, una història molt concreta, el carterista, però en el fons, aquest senyor que roba aquelles carteres, que fa allò, en el fons, quan veus allò, et dones compte que hi ha una dimensió espiritual que mou tot això. El Bresson li interessa, acabo amb això, només acabo amb això perquè ho he dit abans, però després m'he oblidat de comentar-ho. Quan us he dit que hi havia una seqüència, la de la nena, Moixet, en els autoxocs, que aquesta seqüència d'alguna manera empalmaria amb el final aquest que hem vist de les mirades i de l'elipsis, per mi aquella seqüència de la... per mi és molt important també, o sigui, és tan important com aquestes dues últimes seqüències. Quan
quan la nena adelanta de 6, no sé si us en recordeu, adelanta de 6, es posa davant i comença la música del que serà el joc. Llavors passa una senyora amb una criatura, si us heu fixat, i surt de camp. Surt de camp, llavors veus un plano de la guixeta i la mà d'aquesta senyora amb la criatura aquí, que es veu, però que no se li veu la cara. Posa la moneda, li donen la fitxa i llavors canvia altra vegada a la nena i passa aquella senyora amb la criatura, no se li veu la cara a la criatura, i li deixa la fitxa a les mans. I la nena es troba amb la fitxa. Per mi aquesta seqüència, que després a partir d'aquesta fitxa es posa en marxa tots els autojocs, aquesta seqüència és modèlica, perquè a més en el guió original, si llegeixes el guió, no estava resolta d'aquesta manera. Això se li va ocórrer en el Bresson en el moment del rodatge. En el guió original posa el guió que arriba la nena, es mira allò, llavors la mare amb la criatura li diu: que vols pujar als autoxocs? Bueno, fa així la nena, bueno, jo t'invitaré, va, compra la fitxa. El fet de que ella evidentment elimini aquest diàleg i el fet de que vegis aquella persona que va cap allà amb una criatura, l'espectador pensa: però on va aquesta dona amb una criatura als autoxocs? Això és molt Bresson. O sigui, l'espectador: però què? I llavors en aquell moment no li dona temps que aquella fitxa la dona a la nena. Bueno, aquí per mi hi ha tanta cosa, perquè això és, a més, aquesta fitxa, que tot el muntatge de que es posa en marxa aquells autoxocs amb el noi aquell, que hi ha com una història d'amor, perquè aquell noi la mira amb ella, ella es mira, és la primera vegada que la nena riu, i després acabarà amb el pare que li fot la bufetada i ja està, ja deixarà de riure. O sigui, tota aquesta seqüència amb aquestes corrents que van amunt i avall, secretes, subterrànies, és l'essència del cine del Bresson. O sigui, aquesta seqüència empalmaria, en aquest sentit, amb les corrents de les mirades dels animals i amb aquest final, amb aquesta seqüència de l'elipsis, en la qual deixa que l'espectador, amb un fos en negre, en aquest fos, aquesta mena de forat negre, que deixa que l'espectador faci el que pugui fer, cadascú pues, posa, treu, cada espectador treu el que té. Si no té, pues no treu. Aquest és la quinta essència del Bresson. Bueno, amics, pues res més. Fins la pròxima, no?